Com els manegava? I jo li vaig dir, escolta, és l'últim partit de la selecció catalana, deixa'm ficar una càmera dins, deixa'm veure què els hi dius, deixa'm estar tot el dia amb tu. I el Johan, no sap encara ni per què, em va dir que sí. A partir d'això vam veure coses impressionants. Vam dir, escolta'm, anem a allargar una miqueta això. I vam començar a parlar amb persones, jo crec que totes catalans universals. Les 6:01 en directe des d'Amer i amb una sort, i és que no plou. No plou i això és un avantatge. Com esteu? No plou? És veritat o no? Perquè quan s'ha de fer la sardana de l'alcalde, que la farem aquesta tarda, diuen que mai plou. I això s'està complint, és veritat? Fixeu-vos amb tot l'aparador que tenim aquí. Allà hi tinc en Pep Noguer, molt ben acompanyat. De seguida coneixerem qui l'acompanya. Parlarem de les pomes i concretament de la poma del ciri, una varietat, Pep Noguer, d'aquí. Home, és una d'aquestes varietats que tenim a tot aquell llindar d'aquí. Ja ho diu un llibre de les litúrgies del menjar a les terres gironines, que Amer era terra de pomes del ciri, de pomes camoses, de pomes de Santa Eugènia. Per tant, és una bona zona de pomes d'arrel tradicional, podríem dir. Però escolta, ho has portat tot aquí. Aquests cistellets, per exemple, amb unes varietats que no havia vist mai, amb uns... Vaja, unes pomes que descobrirem aquesta tarda, algunes, eh? Clar, n'hi ha algunes que no són gaire maques, però no pateixis que l'especialista en el tema ens explicarà el per què són així i per què no són tan maques com aquestes que tenim aquí. Perfecte. Vindré de seguida. Però deixa'm anar cap a l'altra banda de la plaça i, sisplau, fort aplaudiment per la principal de la Bisbal. 126 anys d'història. Estem parlant de la cobla de referència. Tenim en Francesc Cadassú, director de la cobla. Bona tarda, què tal? Bona tarda. I el nostre especialista en cultura, que és en Jan Grau. I és que a Amer necessitam fer una parada i fonda en el món de la sardana. Ho has jugat molt fora, eh? La principal de la Bisbal, això és un luxe. És un luxe. És un luxe, total. I què passa a Amer? I per què hem portat la principal de la Bisbal? Perquè tenen una sardana única, la sardana de l'alcalde. Tot i que s'han fet coses semblants, però és l'única que és viva, que funciona d'una manera. I és una sardana amb espiral. Intentarem veure d'on ve una miqueta i què és. Francesc, us passa una cosa curiosa amb aquesta sardana, que és que els músics més nous que s'incorporen a la principal, què els hi passa quan la toquen? Queden parats de veure l'espectacle. De fet, per nosaltres és una sardana normal, podríem dir, no? La forma de tocar-la no és diferent de les altres. Però, clar, quan mires tota la història que passa a baix, algun músic potser va dir tot de veure tot això. Serà una tarda principal de la Bisbal, a més, amb un final sorpresa amb una soprano. Exacte, un projecte nou. És un projecte nou de la principal, sí? Un projecte nou, sí. Com es diu la soprano? Indira Ferrer. Un luxe escoltar-la, de debò, eh? I tant. Jan, no sé si t'ho he complicat molt, però per començar, me'n vaig directe a les pomes, però abans d'anar a les pomes, una mica de principal de la Bisbal. T'he demanat que em triessis les 3 sardanes que tu triaries. Sempre et dius les. Bueno, jo n'he triat 3. La primera, a més, avui que el Tribunal Constitucional ha tornat a impugnar i estem de moda i així... polític, està bé. No, polític no. He triat la sardana que ha estat més prohibida per excel·lència, que és la Santa Espina. Que no ens impugnin, eh? Bueno, aviam, ja la van prohibir al seu moment. Pensa que, a més, la història de la Santa Espina és la que sonava a Ràdio Associació de Catalunya quan es va estroncar perquè van entrar les tropes franquistes. I, a més, quan va acabar la guerra, el grup Almogàvers de Barcelona la va programar, ho van dur-ho a demanar permís, com que els funcionaris d'aquests no en sabien gaire, van dir, vale, la van tocar, la gent es va engrescar i llavors van prohibir expressament. Fem Santa Espina, doncs? Sí, els llargs. Els llargs, perfecte. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. L'escoltem i tu, Joan, anem cap allà. Anem cap allà. Va.
La Santa Espina, la principal de la Bisbal, això és un luxe que estem vivint en directe, les 6 i 7 minuts, més o menys, què? Pell de gallina, eh? I a més, amb l'introducció que ens ha fet en Jan Grau dels anys que va estar prohibida, no? Sí. Tarda que promet, sardana que s'ha fet espontàniament just aquí al darrere. Anirem intercalant, perquè li he posat un repte en Jan Grau, que em triés les 3 sardanes més representatives per ell. La primera, la Santa Espina. D'aquí una estona aniré cap allà, farem un parèntesi a les pomes i sabrem quina és la segona. De fet, en Jan Grau, que saps que és un home savi, m'ha dit una pregunta fa un momentet que em diu: saps quin és el problema de trobar-te una poma que quan la mossegues hi ha mig cuc a dins? Que l'altra mitja te l'has fotut. Un home savi, un home de terres. I tu vas amb el ciri a la mà. Escolta, abans d'enrotllar-nos tu i jo, no volia parlar de la poma del ciri, però presentem el convidat, sisplau. Sí, home. Mira, en Guillem és un altre d'aquests homes savis que tenim la sort de trobar-nos a mesura que anem fent camí, i és un home que de pomes en sap un niu. Pensa que ell va estar durant una bona colla de temps, i ara ens ho explicarà, recorrent totes les cases de pagès de la Garrotxa fent un inventari dels arbres fruiters, no, Guillem? Sí, és un treball que es diu de prospecció, que és un treball d'investigació agrícola, però no només a la Garrotxa, sinó he tingut l'oportunitat d'estar a la Vall d'Aran, al Pallars Sobirà, a l'Alt Urgell. I quedeu sorpresos per les virtuts que es té el poma del ciri. Virtuts, eh? Virtuts, sí. Poma del ciri, vols començar per aquí, Pep? Sí, i tant. Perquè, clar, abans, just abans d'anar a veure la principal de la Bisbal, teníem aquests cistells aquí, que fixeu-vos amb la imatge de cada una de les pomes que hi ha, que, per cert, al món hi ha 8.000 varietats de poma, Fixeu-vos, i en Pep ens deia, aquestes les veuràs com més lletges. No té per què, no ens equivoquem. Això vol dir que és sa. Sí. Mira, pensa una cosa. Evidentment, aquí tenim un gran grapat de pomes. En podríem tenir moltes més si aquest programa l'haguéssim fet un mes abans, Exacte. Perquè, clar, aquestes no es guarden amb cap càmera ni res. Aquestes s'han de menjar quan estan madures a l'arbre. I, de fet, els tractaments que es fan amb aquestes pomes són nuls, podríem dir. No? Sí, el problema que tenen aquestes pomes que estem veient és que no s'han cuidat com les altres que veurem, sinó el seu aspecte seria tan bo com les altres, no han rebut cap tractament. Tot i que n'hi ha algunes d'aquestes que només deixant-les en el celler de la casa podrien conservar-se fins al mes de març o d'abril, sense refrigeració. Amb una mica de palla, Amb una mica de palla, sí. I que no es toquin gairebé l'una de l'altra. I a més anaven augmentant el seu gust organolèptic a mesura que avançaven els mesos. Pensa que ahir jo les tenia dins del cotxe i aquest matí quan m'he aixecat allò i vaig al cotxe, feia una flaire al cotxe que llavors he entès per què la gent de pagès guardava les pomes a l'armari i no al rebost. Bueno, una de les virtuts de la poma del ciri és que precisament és molt i molt aromàtica i no només feia olor, sinó que espantava les sarnes. Feia que les sarnes no anessin a covar-entre. Guillem, la tinc aquí, És aquest cistell com desplaçat, perquè veiem la seva forma. Aquesta és la poma del ciri, la varietat que toca en aquesta zona. Hi ha també la del ciri vermell, no, Guillem? Hi ha la del ciri vermell i les que he documentat però que ja no he trobat, és a dir, les podem donar per perdudes, són la del ciri pigarda i la ciri clivellada. I una de les virtuts que us comentava abans és que un avi em va dir aquesta poma és poma del ciri, teniu un Viagra natural. Això està... Hi ha estudis? No hi ha estudis, Home, pensa que estudis no ho sé, però hi ha una dita... No, tampoc seria el cas, ni el moment, que vols que digui. Hi ha una dita que diu que una poma al dia manté el metge lluny de casa. És veritat. Per tant, escolta, i fixeu-vos, quina fruita menjada d'una manera o d'una altra pot anar bé per la diarrea o pel restrenyiment. I la poma és una d'aquestes. La poma, si te la menges ratllada i que estigui ben oxidada o cuita, va bé per quan tens períodes de diarrea. I, en canvi, te la menges crua i va bé pel restrenyiment. Tu, Guillem, has agafat aquesta molt bé per ensenyar-la, sisplau, què és això? Això és una poma que sembla més una patata. Exactament. Es diu poma totxa. Poma totxa? Poma totxa, sí. I és d'aquestes pomes que quan nosaltres, els que ens dediquem, diem que és un reservori genètic, vol dir de totes aquestes pomes que tenim, genèticament és la més allunyada per les seves formes. Què vol dir? Que quan nosaltres volem millorar una poma, necessitem un material per millorar-la. Els gens són com els totxos de la casa. Si nosaltres perdem aquestes varietats, tenim
també perdem l'oportunitat de conèixer què ens poden donar aquestes varietats com a milloradores de les altres. Fixa't que aquí, per exemple, de tantes pomes que tenim, i en podrien tenir moltes més, perquè el fruiterà de Can Jordà, que el tenim aquí a la Garrotxa ben bé al mig de la Fageda d'en Jordà, hi ha més de 80 varietats de pomes tradicionals, hi ha més de 300 arbres fruiters no recuperats. 300 varietats. 300 varietats d'arbres fruiters. Llavors, clar, pensa que aquesta és una feinada importantíssima pel fet que no es perdin. Aquest fet que vas fer tu fa una bona colla d'anys d'agafar les pomes i inclús, per exemple, si no hi havia una pomera, empaltar-la i que al cap d'uns anys creixi. És una feina molt gran aquesta. Una cosa important, d'aquí en tenim, podríem dir, 3 subespècies diferents, no? O si els definim, diguem una miqueta pel gust, podríem dir que hi ha pomes dolces, pomes àcides i pomes subàcides, no? Aquí podem marcar-ne algunes, és que clar... Per exemple, Guillem, mira, la pic de Pedrís, aquesta és una poma que ara la tenim bastant lletjota. Sí, és una poma dolça i molt productiva. En canvi, per exemple, mira, la morro de llebre. Morro de llebre. Morro de llebre, per la forma que té. Aquesta ja no seria tan dolça, tot i que encara és un xic dolça, però no tant com la de pic de Pedrís, però ja no és tan productiva. De reinetes en tenim un grapat, no n'hi ha una ni dues de reinetes, n'hi ha moltes. On les tenim? Per exemple, mira, aquí tenim la terrera i la tercera és una reineta... Aquesta és la terrera. Sí, i aquesta d'aquí és la reineta d'Anglaterra. Reineta d'Anglaterra. Clar, de reinetes n'hi ha moltes, no? Això ve del segle XVIII, en el que els aristòcrates, sobretot francesos, es dedicaven a competir entre ells, els seus jardiners, a crear varietats de pomes. I quan sortia una bona, li posaven el seu nom. Per això hi ha tantes reinetes, duquesses, i aleshores... Home, la terrera, el seu color ja ens marca alguna cosa, no? Sí. Aquesta oberta fa una flaire de poma confitada que és sensacional. Sí. Clar, també són pomes que el fet de que no s'han millorat, diguem-ne, des d'un punt de vista d'agricultura, s'oxiden també molt fàcil aquestes, en comparació amb les altres. Sí, i també dir que aquestes varietats formen part de la nostra cultura, perquè aquesta poma terrera la diem així a la Garrotxa. Però, per exemple, a l'Empordà li diuen de relleno, però a Lleida li diuen cara bruta, i totes són la mateixa poma. Quina li diuen cara bruta? A la terrera. A la terrera, Sí. Clar. Tot el nom m'acompanya. Clar, fixa't una cosa, quan ell se'n va per aquests mons i se'n va, per exemple, i troba una poma que no la té documentada en cap lloc, va i clar, com ho has de fer per posar un nom? Posar el nom, per exemple, de la Casonès, aquesta, per exemple, de les Aulines de la Vall de Bianya, no? Sí, senyor. Clar, està molt masegada, diguem-ne, per molt tacada, també veiem que té una mica de rosetting, però clar, aquesta també és bona. Sí, però a vegades el rosetting és una qüestió comercial d'aparença, perquè a vegades una golden, el rosetting és aquesta taqueta que es veu aquí, a vegades li fa que tingui més dolçor inclús, però clar, no és comercial veure-ho. I les que no són, diguem-ne, molt i molt dolces o no són molt àcides, a vegades les que tenen poc gust, pels porcs que s'han d'alimentar i que arriba al seu Sant Martí, no? Sí, aquí tenim la poma del marge, aquesta d'aquí, que ni escollia, Aquesta és la del marge. la del marge, que ni escollia, sinó que es fa com les olives. Batien la pomera i després doncs, deixaven pasturar el porc per sota la pomera. Clar, la poma no és interessant, però la carn del porc... Home, i tant. Permeteu fer un parèntesi? Sí, me'n vaig a l'altra banda de la plaça, me'n vaig a la principal de la Bisbal, allà m'espera en Jan. Com esteu? Ens hem refet de la Santa Espina. I no ens l'han prohibida, de moment. I no ens l'han prohibida, no hi ha hagut cap trucada, això és veritat. La segona que has triat, quina i per què? Juny. Sí. Molt bé. Diguem-ne que, en general, clar, és molt difícil dir és la més, però si no és la més, és de les més. És especialment preciosa. A més, el tros que han agafat musicalment és... Ja ho veuràs, Quin tros i per què has triat aquest concretament? Hem fet... La sardana està dividida en curts i llargs, aleshores per buscar un fragment que fos coherent musicalment hem agafat els curts, perquè sobretot per la força de l'entrada. La gent quan sent el juny sent aquella força de l'entrada i fins i tot ha sigut sintonia de molts programes de ràdio i tot plegat. Sí, engresca sola. Fem juny? En Joli Garreta, juny, vinga. Va, doncs com vulgueu, mestre. Aquest aplaudiment per ells.
La principal de la Bisbal, tocant juny, la segona triada per en Jan Grau. Sabrem quina és la tercera d'aquí un moment. Tornem a l'Espai de Pomes. És una tarda moguda, això a mi m'encanta, anar de banda a banda. Tu que ets un poeta... Sí, a veure... Home, no em diguis que si tan ràpidament tu ets un poeta. Una mica, sí. Quina relació tindria, t'ho complico molt, la poma amb la sardana? Hosti, tu, la poma amb la sardana no ho sé, però la poma amb els trucs sí que et puc dir la relació. A veure. Ara t'he fotut jo, no? Sí, ara sí, me l'has tornat. Tant poma, tanta poma, i poma vida pomada. I era perquè s'agafava la poma i s'aixafava amb el llarg de porc, es deixava allò observar una miqueta, i llavors la poma, què té la poma? La poma té pectina, té un gelificant natural. Aquesta pectina de la poma amb el llarg de porc el que feia era una pomada que quan un tenia un truc, això era l'excipient, diguem-ne, després aquí hi havies de posar, si feies pel truc, per exemple, una mica d'àrnica, no? Exactament, sí. Vull dir que això és una cosa d'aquestes xules, I una altra important, també. Digues. Aquí, veus, fixa't, tenim la poma d'aiguardent. Aquesta és la poma d'aiguardent. Aquesta, per exemple, no era prou bona per menjar, però en canvi sí, per exemple, per fer un aiguardent. Això és també important, és dir, cada poma tenia un sentit i tenia una cosa per fer. I no només les pomes, sinó, per exemple, hi ha la cirera d'aiguardent, que era només per macerar amb aiguardent i formava part de la farmacopea popular perquè anava bé pel mal de les dones. Les menstruacions fortes, doloroses, jo el que no sé si és el que cura és l'aiguardent o la cirera, però vaja. Clar, aquestes coses sempre quedaran allò. Hem repassat totes aquestes varietats, algunes suposo que la gent més gran dirà, home, jo me'n recordo, que aquesta, vaja, la trobaves fins i tot al mercat. Ara és més difícil trobar algunes d'aquestes varietats, tot i que estem en un moment que això es va recuperant cada cop més, Guillem. Sí, és una miqueta, el sector de vi ja ho ha fet. El que no podia ser és que tots els vins fossin iguals. I aleshores el que està passant amb les pomes és que no podem escollir. Anem a un supermercat de Berlín, de Tòquio o de Barcelona i ens trobarem les mateixes. No és que siguin dolentes, sinó que aquí nosaltres teníem molta riquesa i ens trobem que hem de menjar sempre el mateix. Però amb totes aquestes pomes també, per exemple, si agafem i en fem suc, ara que estan tan de moda els sucs, que diu la doctora Folk, veurem que tenim 25 sucs de poma diferents. És la gran pena, diguem-ne, que tenim de perdre aquestes pomes i de perdre'n també d'altres, perquè, clar, anem per modes aquí també. Ens acostem a aquella taula, el Mercabarna ens ha servit, doncs, totes aquestes pomes que tenen una llum absolutament fantàstica. No voldria entrar en el terreny de que aquestes, perquè són més boniques, no tenen res a veure de gust amb aquelles, que són molt més bones aquelles, que... No cal anar aquí, No, a veure, és diferent, És a dir, aquí tenim pomes que ens han portat des de Mercabarna i altres que les tenim des de la IGP de Poma de Girona, perquè recordem que estem a la província de Girona i aquí tenim la IGP de Poma de Girona, que també hi ha a Lleida. Però parlarem de Lleida, també, Pep. Sí, poma a Lleida també n'hi ha, i també porto, avui hem cuinat amb una poma de muntanya, que això és un altre... Has fet cuina de poma, també després anirem a la taula, clar. Llavors, què passa amb les pomes, diguem-ne, més comercials? Sí que és veritat això que deies tu, per exemple, tenim les Goldens, les Starkins, les Red Delicious, però cada lloc, cada zona, cada indret també va millorant la pròpia varietat. Exacte. No és el mateix una poma feta al pla que feta a muntanya. A muntanya, doncs, agafa una més cruixent, puja els sucres, i el que està passant és que comença a haver-hi iniciatives de productors de pomes al Pirineu. I cada vegada s'està donant més. És veritat, això ens ho hem explicat alguna vegada en aquest recorregut del divendres per Catalunya, és veritat, és així? I una altra cosa important és també, per exemple, que veiem que els sabors van evolucionant. Si nosaltres fem una prova, per exemple, amb la gent que tenim aquí darrere, veurem que segurament el gust o la poma que triarà una persona gran i la poma que potser tria una persona més jove que està acostumada a menjar pomes, segur que la varietat de la poma que utilitzin és diferent. Si vols, després podem fer la prova. No, fem la prova ara mateix. Doncs mira, si es tracta de moure'ns i fer xou, a mi m'encanta. Agafem aquesta d'aquí i aquesta. Per exemple, una persona gran... Mira, aquesta senyora que tenim aquí. A veure, aquesta senyora. Hola, bona tarda. A veure. Només és molt fàcil el que ha de fer. Quina d'aquestes 3 pomes vostè triaria per menjar-se? Quina de les 3? Agafi-la, sisplau. Aquesta. La Golden.
I és el que tu volies Clar, la trobar? Golden pensa que a Poma de Girona és el 50% de les vendes. Per què? Guillem, la Poma Golden és la poma o la varietat, diguem-ne, més coneguda, no? La més coneguda és podríem dir, la varietat tecnològica que va entrar primer, és molt productiva i aleshores és la que va substituir a les varietats tradicionals. Aquesta senyora vol dir alguna cosa i ara li he d'acostar el micròfon. Digui, senyora. No, ha de parlar per aquí. Abans era millor la del Siri. Abans era millor la del Siri, clar, defensa lo seu. Més estimada i més tot. Home, i tant, per això avui n'estem parlant, per veure si la recuperem amb força. Aviam. Jo em vaig plantar una pomera del Vostè em va Siri. plantar una? Sí, però no m'ha sortit la que jo volia. No ha anat massa bé. No ha sortit el gust que vostè buscava o recordava. I és del Siri. Clar. Però jo volia una del Siri d'aquell temps. Clar. Són aquestes que s'han perdut. Clar, i que ara estem intentant recuperar amb tots aquests cistells que tenim aquí, que són varietats d'aquelles d'abans. Abans ho dèiem, això. Aquí tenim gent més jove, Sí. Per exemple, entre aquestes tres, quina agafaríeu? Té. Perfecte. Tira't una miqueta endarrere. Aquesta, fixa't, veus? Quina trien? Aquesta. El jovent va a les pomes, diguem-ne, de varietats més noves. A la Pink Lady, que precisament aquesta és una varietat patentada pel govern australià. Ells ja sabien o ja han fet tastos de veure quina poma agrada més o menys i llavors han vist que a la gent jove els agrada més una poma més cruixent, que no sigui molt i molt àcida com una Granny Smith, que no sigui tan dolça. Aquesta, per exemple. Guillem, Pep, espereu-vos un moment perquè en Jan Grau sentia que em cridava des d'allà baix. Em queda la tercera sardana que ha triat. Sí? Vinc de seguida. Jan, vinc. Què tal, principal de la Bisbal, que els tenim aquí situats? Avui fas cames, Sí, però avui m'agrada. fas cames. Escolta, Jan, Francesc, la tercera vol dir que és la pitjor de les altres dues? No, els hem triat per motius diferents. Perfecte. Aviam, la tercera és el Cant dels Ocells, i ja és una sardana, no? Uau. Doncs sí. D'en Pep Ventura, estem parlant del que és el pare de la sardana moderna, no vol dir que abans no hi haguessin sardanes, però les que avui són les sardanes habituals de tot arreu se les inventa, entre cometes, el Pep Ventura. De tota manera, el Cant dels Ocells, que llavors el Pau Casals en fa tota la filigrana que ens ha arribat avui, ja venia d'una cançó, el 1714, que amb Carles d'Àustria cantaven i canten Ja venen els ocells i acompanyen els vaixells, l'avinguda de l'arxiu Carles d'Àustria. Francesc, ben triada? Ben triada, jo crec que sí. Doncs fem una cosa, anem a publicitat i estigueu molt al cas que quan acabin els anuncis nosaltres tornarem amb el Cant dels Ocells i la principal de la Bisbal. Des d'aquí, en directe, des de Mer. Fins ara. La principal de la Bisbal, el Cant dels Ocells, era la tercera que ens havia, doncs, numerat en Jan Grau. De seguida anirem cap allà, la sardana de l'alcalde única. Aquesta peça l'escoltarem de seguida i sobretot el repàs dels mestres explicant-nos tots els motius, tots els detalls d'una sardana, insisteixo, única. Però abans estem amb en Guillem i amb Pep Noguer parlant de les pomes, hem parlat de les varietats. Ara hem de fer el repàs ràpid a aquesta taula abans d'anar cap a l'altra banda. I Pep i Guillem, una pregunta. És època de pomes, per això n'estem parlant, evidentment, però de pomes en tenim tot l'any.
Sí, no? Sí, és el mètode de conservació, és un mètode en el que es fiquen en unes càmeres frigorífiques amb la mínima expressió d'oxigen i així elles no maduren i poden anar sortint a mesura que hi ha demanda. Però llavors entraríem ara en ve la veu de la Carme Ruscalleda, com si vingués així del cel, que et diu la fruita s'ha de menjar quan toca, quan surt, quan naturalment surt. No? Sí, però bueno, a veure, aquest tractament que no és res de posar-hi coses, diguem-ne, que no siguin bones per les pomes, això no, Per tant, el que fem és allargar una mica. Què fem, per exemple, d'una forma tradicional, agafant unes pomes i posant-les al rebost en paia que no es toquin, conservant-les més bé. Fixa't una cosa important. Aquí, com dèiem, som terra de pomes, tenim tota aquesta banda de la poma de Girona, tenim aquesta banda de la poma de Lleida, però el gran problema és que no ens en fem càrrec, que ens ve molta poma de fora i més aquesta setmana de la consulta que tenim, hauríem de mirar més a l'hora de comprar si tenim aquestes pomes de Lleida o de Girona i no pas, per exemple, pomes del Tirol, no, Guillem? Exactament. Hi ha un factor que és que la poma ha de ser fresca i ara és el pic. Vull dir, ara menjar una poma és menjar una poma de qualitat. Guillem, breument, i fem aquest repàs. Just ara, que hi havia publicitat, he anat darrere de les càmeres i em deia un company que és de Lleida: vés en compte perquè tu vas fent bandera d'aquesta poma de Lleida i d'aquesta poma de Girona, i jo, pel que sé de la poma de Girona, de la poma de Lleida, cada cop perilla més. És a dir, que els mateixos pagesos van canviant de fruita. Està havent-hi una reconversió i eliminen la poma, doncs? S'està transformant en part, no tota, però en part, cap a la fruita de pinyol, sobretot paraguaios, nectarines... Una llàstima, això. Bueno, per la competència que tenen, pels boicots també que els hi venen, i són els sectors que s'han de reconvertir a la força, una reconversió forçada. Comencem a repassar-nos, les mirem. La primera, quina mirem? Red Delicious. Fixeu-vos que tenim un gran grapat de pomes vermelles i poquetes pomes verdes, però aquí anem a pomes, diguem, d'aquelles de menjar ràpid, de cuinar també, però d'agafar i la mossegada. Aquesta és apreciada sobretot per la seva coloració. El seu nom ja ho diu, red. És una poma vermella que agrada al mercat per la seva coloració. Dins de la IGP Poma de Girona, Pink Lady. Aquí tenim aquesta que se'ns ha posat molt de moda els últims anys, la Pink Lady. I els més joves la coneixien. Però també és cultivada aquí, no pensis que és Austràlia, aquesta. Clar, aquesta és molt cruixent i té aquesta compensació entre l'àcid i el dolç. És una poma equilibrada. Aquí tenim una altra dins de la IGP de Poma de Girona, la Royal Gala. Sí, és una poma bicolor amb un grau de sucre força bo. I fixeu-vos que la diferència... Perquè la veieu també, clar que queda molt petita, la marca de Girona aquí ben present, on te la tinc aquí, perfecte. És tan petita que no veieu, ja us ho dic jo. Poma de Girona. Fixeu-vos que la gran diferència a vegades és en la pell, és en les estries. Allà tenim una poma molt i molt vermella amb només pics i aquí tenim una poma també molt vermella però que té aquestes estries. Aquí tenim la Star King, una altra d'aquestes pomes vermelles. Sí, és una varietat ja una mica antiga, però molt apreciada, i aquí també podem veure els tractaments que fan perquè estiguin les pomes més lluentes. Són tractaments. El que passa que hauríem de fer un esforç també per familiaritzar-nos amb noms més propers. Mira que cada setmana amb en Màrius Serra repassem noms propis, no noms propis, sinó dialectalismes i paraules d'ús poc comú de cada una de les poblacions, no? Doncs recuperem-ne alguna també per anomenar les pomes i no anem a buscar noms estrangers. Clar, fixa't, com que són... Sí, és molt veritat, però com que són pomes que ens han vingut de fora, el seu nom, diguem... Però ja les estem cultivant aquí, ja les estem creant aquí també, no? Sí, és veritat. Hauríem de fer com fan a Canàries amb la patata up-to-date i la King Edwards, que li diuen Xineua Yutodate. Doncs aquí ja ho tens, i noms divertits. Clar, fixa, la Fuji, una poma molt brillant, una poma vermella, aquestes tan cruixents que quan te la menges no és molt àcida, però sí que té molta aigua aquesta. Sí, abans parlàvem amb una persona i deia que precisament aquesta no agradava perquè la trobava dura, i en canvi jo la trobo excel·lent per la seva textura cruixent. Els gustos. Guillem, tu que a més assessores moltes empreses i molts pagesos de comercialització ecològica, aquesta és una d'aquestes noves ecològiques que agrada molt també cultivar, no? Sí. El problema de vegades d'aquestes varietats és que són sensibles a algunes malalties, i aleshores amb l'agricultura ecològica sempre és millor anar a buscar varietats que ja no siguin sensibles a les malalties per evitar-nos de fer tractaments.
fixa't, una que ens ve de Mercabarna, i jo aquesta ni la coneixia, no l'havia vist mai, l'Ambrosius. Ambrosius. Sí, aquesta haurem de veure ara, quan acabem el programa, a veure quin gust té aquesta, però jo diria que també és d'aquest toc cruixent, aquesta poma. Sí, aquesta és una de les varietats, podríem dir, que més tard han arribat. Aquí anem a més acidesa? Clar, aquí anem a acidesa, una gran Smith, una d'aquestes que... Jo vaig aquí, el més àcida. Veus? Es nota que vas cap als 40. Perdona que t'ho digui. Això et passa, però si em passava quan en tenia 25. Sí? Sí, home. Però si quan en tenies 25 gairebé no hi eren aquestes. Ah, val, doncs no. En canvi aquesta sí, La Golden és la més típica, podríem dir. I llavors tenim aquesta que n'hem parlat abans, però és una d'aquestes reinetes del Canadà, que aquestes podríem dir potser de les que la gent més troba per cuinar, Aquesta també t'agradaria, que és àcida. És àcida també? No ho hagués dit mai, doncs, pel color. Anem a Anem cuinar. cap allà. Tenim la taula de cuina d'en Pep Noguer aquí ben preparada per acabar tot aquest recital, tot aquest màster de poma. Què ens has preparat? Molt senzill, un primer, un segon i un postre. El primer, estem en terra de pomes i estem en terra també d'avellanes i de fruita. He fet una coca amb una poma golden tradicional, amb costelles de conill, perquè així tu puguis anar allò combinant, ni anar menjant, ni anar fent aquells ossets, amb una mica de nous i un bon raig d'oli d'oliva. Aquí, avui, escolta, en Leo, que és el nostre realitzador, d'aquest cap de setmana ens ha portat llanegues i poma, fixa't, Guillem, golden, però clar, d'alta muntanya, de Sant Llorenç de Morunys. Però t'ho ha portat vol dir que ho ha comprat, no et pensis mai que no has estat mai pel bosc, Vols dir? No hi ha anat mai al bosc. Andava una mica enfangat, No. Clar, llavors, què hem fet aquí? Hem aprofitat que teníem llanegues, que són mucoses, que són gelatinoses, amb la poma, hem agafat botifarra de perol, que també és molt gelatinosa, i hem fet una papillot. Es tracta de coure amb un paper ben agafat, sobretot que no pugui pujar al vapor, i llavors, aquí, si obrim una miqueta a poc, veiem com tenim aquesta cocció. Quina sorpresa. Clar, també, aquesta ara, si està calenta, ens pujaria tot el baf. I aquí tenim una poma molt senzilla, una poma com cuita al forn, amb cafè i avellanes, com no, d'aquesta terra. Fantàstic. Un aplaudiment, no? Pep Noguer, moltíssimes gràcies. Guillem, un plaer, que vagi molt bé. Me'n vaig cap a veure la principal de la Bisbal, m'espera el seu director, en Francesc Cassú, i també en Jan Grau, i d'aquí un moment qui vindrà és en Josep Puigdemont, que és historiador local, per parlar d'aquesta sardana de l'alcalde. Què tal? Bona tarda. O vingues barat, jo us trobo aquí tot tranquils. No, home, perquè portar les pomes i això. Sí. No heu menjat... Clar, no hagués estat bé que els músics es posessin a menjar poma. No es tracta, No es tracta d'això. Per l'embocadura i tot això. Per cert, ara que parlem de fruites, el tema de la llimona, de vegades si et poses davant d'una copla amb mitja llimona... Jo crec que és llegenda urbana. És llegenda urbana? Jo crec que sí. M'ho havien explicat, això. Va, la sardana de l'alcalde, per a aquelles persones que s'acabin d'incorporar. D'entrada és una espiral. Estem parlant d'una sardana que l'obra l'alcalde, amb una mà hi porta la vara d'alcalde, que després li prendran, perquè la sardana és de germanor, i anirà obrint tota la dansa, fent una espiral, perquè evidentment no hi cabrien d'alguna manera, perquè hi arriben a ballar moltes parelles, aquí a Mer, i va omplint tota la plaça amb els gegants, aquells gegants que tenim aquí darrere. Aquí darrere, que els veurem ara, de moment el que estan veient els espectadors és tot això que estàs narrant, Exactament. I d'alguna manera, aquesta sardana se sap que es ballava abans, probablement ve del contrapàs, és possible, que de fet es ballava en semicercle el contrapàs, en una filera, probablement ve del contrapàs, aquest contrapàs que tenia molt de religiós passa a ser civil i vés a saber si desemboca amb la sardana de l'alcalde, no ho sabem, però en qualsevol cas podria ser l'antecedent. Es ballava al segle XIX i llavors aquí a Mer es va perdre. Això potser t'ho explicarà millor en Puigdemont, perquè era un tema de polítiques. I llavors es torna a recuperar. A hores d'ara jo diria que l'ADN de Mer, una mica l'ADN de Mer, passa per dos factors essencials, a part de les pomes, que són aquests gegants i la sardana de l'alcalde. Doncs fem entrar en Josep Puigdemont, historiador local. Endavant, sisplau, benvingut al programa. Tot un referent, també, a la població. Si ens vol acompanyar aquí, Jan Grau i el director de la principal de la Bisbal. Es vol posar aquí, sisplau, sí? A veure, hi ha un element que sorprèn, és la sardana de l'alcalde. Podríem arribar a dir que és un acte de reconciliació de tot el poble? Més o menys l'esperit era aquest. O sigui, mira, la gent de Mer, com de tot arreu, doncs durant l'any tenim els menys, els més, i ens barallem una mica. I acabat el dia de la sardana de l'alcalde, la ballem al voltant d'aquesta plaça, queda un forat buit al mig,
allà hi aboquem totes les diferències i el que sigui, després d'això ens donem les mans i ballem la sardana, i fins l'any vinent. En Jan ja ho apuntava, aquí tinc els gegants d'Amer, que per cert són preciosos, que tenen un paper també en aquesta sardana. Sí, també tenen un paper perquè no és que representin com en altres llocs la figura dels gegants, que era el senyor feudal que baixava al poble, etc. Però sí que els gegants són una figura molt important a dins de la sardana de l'alcalde, perquè ells obren la sardana. Van a davant de l'alcalde, donen la volta perquè l'orquestra toca un contrapunt, diguem, una festa alegre, que toquen una festa d'en Vallmajor, i després van a davant. Després es queden al mig de la plaça i la gent balla la sardana, o sigui, ells no hi intervenen. A l'últim contrapunt sí, ells també ballen. I la principal de la Bisbal sempre aquí, quan toca fer la sardana de l'alcalde? Nosaltres sempre aquí, sí, cada 16 d'agost. Sí, des de l'any 79, 80, 81. Des del 81. 1910, per acabar aquest punt d'història, però és que em sembla curiós. 1910 es perd. Aquí es perd. Però hi va haver mal rotllo aquí. Es perd la sardana per una qüestió de tipus d'enemistats entre polítics d'aquí a la vila. Ui, però ara el veig molt tranquil i molt moderat, però es veu que hi va haver fins i tot un punt de pedregada? I un volgut, sí, a pedregades, i quan baixaven a ballar la sardana els d'un sector, les dones i els homes de l'altre sector les escridassaven i els hi clavaven crits i hasta algun cop de roc i tot. Què diu? Sí. És una pàgina negra de la sardana de l'alcalde, tu? Sí. Però després va el desaparèixer ja, el desaparèixer la sardana, doncs mira, es va acabar la història i aquí va el punt. El que no sabem és l'origen de la sardana, que no és pas origen per cap banda, Jan? No, o sigui, ja, de fet, també us ho explicaré millor ell, el pare de l'alcalde de Porcioles, que tothom coneix de Barcelona, que era notari aquí, va escriure unes notes, una relació d'aquesta sardana de l'alcalde, 1900 és? 1906. 1906. Ell va venir aquí el 1903, va venir aquí a Mer. I gràcies a això, quan de fet és iniciativa seva que la cosa remunta, gràcies a això segueix la sardana de l'alcalde, perquè d'abans vés a saber si no era alguna altra dansa que es ballava, que tenia algun nom, però... No, per mi era una cosa tan normal de ballar la sardana, o de ballar el contrapàs a la sortida de la missa major. Però perquè ells tenen un contrapàs. Sí, també hi ha el contrapàs de Mer, sí, que sembla que el van tocar a la Bisbal per allà als anys 50, al Palau de la Música, i ballat per les Bars Verdaguer. Com es nota que és historiador, Josep? No, ho tenim tot ben documentat, no tinc res d'historiador. A mi m'han dit que... Jo soc tècnic, o sigui que... Sí, bé, però ho sabem tot, sobre Mer, i això no ens ho ha dit només una persona. Sí, doncs llavors, a l'entrar amb el set, diguem, derivada del contrapàs, el podem situar una mica més lluny, això. Josep, una cosa, la sardana de l'alcalde, hi ha la mà dreta i mà esquerra, que totes dues tenen una funció, Sí, o una més que una altra? Bueno, aquí l'alcalde dona la mà dreta a tot el poble en senyal de respecte i en senyal de pau i concòrdia. L'esquerra, que és la del càstig, diguem, i és la que ell hi du la vara, que per ballar l'agutzil li treu, i li treu també pel sentit de que sense la vara ja ha desaparegut el càstig o el d'allò, i és la sardana de l'amistat i de la convivència. Josep, un plaer tenir-lo aquí de debò. Jan, el que podríem fer és escoltar la principal de la Bisbal amb la sardana de l'alcalde, sí? Un fragment, Festa mil·lenària. I tant, festa mil·lenària. Anem a aquella zona, Josep. Perfecte, els escoltem amb tots vosaltres, la principal de la Bisbal i la sardana de l'alcalde, en aquest fragment que escoltarem.
Moltíssimes gràcies, aquest aplaudiment per tots vosaltres. Sisplau, Francesc, estem a punt de descobrir una part nova de la principal de la Bisbal. Mentre ho preparem, entrarà el pianista i també la soprano. Et faig una pregunta complicadíssima, Jan. Però, vaja, hi ha moltíssima gent del món de la sardana que se sent com una mica maltractat, que no es cuida prou la sardana, però és una cantarella que hem sentit moltes vegades. Què li passa a la sardana? No tant a la copla, sinó a la sardana. No, la copla jo diria que gaudeix de bona salut. Exactament. Diria. Què li passa a la sardana? Jo diria que el problema no és el que li passa ara, sinó que és el que li va passar en un moment donat, que la vam posar al capdamunt i altres coses no en vam fer gens de cas. Es va arribar a un nivell amplíssim. Ballar sardanes era un acte de resistència i ara en aquests moments jo diria que s'està normalitzant i també que quan cada vegada hi ha hagut intents de renovar, aquests mateixos que diuen que què passa amb la sardana els hi ha costat que els hi toquin. Llavors, jo diria que hem de deixar passar un temps i que maduri. Exactament, esperarem aquesta maduració. Francesc, a veure, tenim nous companys ja en aquesta formació. M'agradaria que me'ls presentessis, el piano. I tant, el piano és l'Antoni Mas, un músic amb una experiència extraordinària i un mestre de mestres. La Indira Ferrer, soprano lírica, i que ells dos participen amb nosaltres en aquest projecte que hem anomenat La Prima Copla. I ara he fet una cosa que jo crec que és un delicte, diguéssim, perquè demano la presentació allà, però tinc companys aquí que també es mereixen presentació. Per tant, fem-ho molt ràpid, això, fem-ho molt ràpid, però sí? Un repàs, un home, sí, jo crec que és lògic. Les tenores. Començarem per aquí, companys? Va. Les tenores, Ferran Mias i Jordi Parrot. Perfecte. Els fiscorns, Gerard Serrat i Jordi Montesell. Sí. El contrabaix i fill de Mer, Joan Xandric. En Joan, fill de Mer, i ens hem vist aquest matí, exacte. El trombó, Gabriel Duc. Sí. Les trompetes, Albert Font, Josep Ramon Prats i Ramon Mora. Benvinguts. El flabiol i fill de Mer, Pere Rabaseda. Pere, bona tarda. I els tibles, Lluís Pujals i Gabriel Castelló. Principal de la Bisbal, presentada, i ara sí, sisplau, amb aquesta novetat a la vostra copla, quan vulgueu, mestre. Et vols fer algun apunt? No, únicament entendre que és música lírica, que nosaltres hem adaptat amb la copla, la qual cosa sempre pot suposar un punt més difícil, més complicat, però és una aposta i com que les coses sempre s'han d'apostar amb risc, doncs nosaltres hem jugat en risc i ho hem fet així. Gràcies, director. D'aquesta manera nosaltres tancarem programa des de Mer i demà, doncs, molt més des d'aquí. Però ara el que toca és escoltar això. Sí, Jan? Ens hi posem? Ens posem allà darrere? Fins ara. T'estimo i amb el cor tot abrandat, terra meva, jo et proclamo mon amor immaivalat. Per tu ma vida sarà l'alegria del boig de l'amor. Terra nostra tan preuada amb formosor, tingui sempre la pesada del meu cor. Doncs estem escoltant aquesta prima copla, aquesta aposta que fa la copla, la principal de la Bisbal. Avui ho feien per nosaltres en exclusiva des d'Amer.